Estic fent un vídeo sobre els Beatles en el meu canal literari? És possible. Són els Beatles la millor banda de música del món? És possible. Estic passant-me en aquestes preguntes que no tenen cap sentit? Hola, benvinguts a la meva... ja no me'n recordo d'esta frase. Hola, benvinguts a la meva prestatgeria, jo soc Marta. Era així, no? Hola, benvinguts a la meva prestatgeria, jo soc Marta i avui, 8 de maig, es compleixen 50 anys de la publicació de l'àlbum Let It Be dels Beatles. Anyway, al final és una excusa per a dur els Beatles al meu canal, però sí que anem a parlar de llibres. Els que dugueu així ja algun temps o sou habituals al canal, sabeu que n'hi ha vegades que quan vull parlar de grups de música que m'agraden i llibres, el que faig és inventar-me book tags sobre aquests grups de música. Està Zoo, he fet també una del Diluvi, de Charango, i bueno, per als que sou nous, un book tag significa, en aquest cas, que agafe cançons del grup de música del que estiga parlant i diguem que aquestes cançons les transforme en preguntes a les quals responc amb un llibre. És com un triple salto mortal per a parlar de llibres i de música? És possible. No vaig enrotllar-me més, book tag de Let It Be dels Beatles. Duc la meva samarreta dels Beatles per a fer este vídeo reglamentària de l'H&M. Després vos l'ensenyo que així no es veu molt, però bueno, és la foto de Abbey Road. Phase 1, in which Doris gets her own. Run away home. Vale, la primera cançó és Two of Us, que és la cançó que obre el disc. Jo ho he transformat en una novel·la amb dos protagonistes, amb una parella de protagonistes. Jo he triat una novel·la super recent de la que teniu ressenya al canal, Feliz Final, de Isaac Rosa. Bueno, sí, són dos protagonistes, és una parella d'un home i una dona d'edat adulta que estan separant-se i, bueno, això és com una conversa imaginària que tenen ells dos per, diguem que fan, tornen cap arrere per a veure en quin moment es va fotre la relació, en quin moment es va arribar a aquest punt de no retorno on sembla que ja no se poden arreglar les coses. Nothing's gonna change my world. Jo he agafat la frase de Nothing's gonna change my world i li he donat la volta i és un llibre que hagi canviat el teu món. Pot prendre's de dues maneres. Pot prendre's un llibre que hagi canviat el teu món personal, en plan, la teva vida, i també pot agafar-se com un llibre que hagi canviat el teu món, en plan, exterior, que hagi sigut molt important. Jo he agafat uno que... Ai, ja s'ha vist. Jo he agafat uno que, diguem que podria aplicar-se un poc a els dos sentits. És un classicazo, Una cambra pròpia de Virginia Woolf. Externament va ser un llibre bastant important i, per altra banda, és el primer llibre que vaig llegir de no ficció sobre aquest tema, ¿vale? No el vaig veure difícil perquè si haguera començat per un assaig sobre feminisme molt més complicat, que és el que em va passar quan vaig intentar començar a llegir sobre el marxisme. La veritat és que és bastant senzill dins de lo que cap, òbviament hi havia coses que no m'enterava, però vamos, el tema és que em va motivar a continuar llegint, no? I de fet, el paratext de la meva novel·la és d'este llibre. La que li dona nom a l'àlbum, i realment la cançó és justament els primers versos que canta Paul McCartney, que parla de quan la mare Maria va vindre i em va parlar paraules sàvies de Let It Be, en plan, deixeu passar. Jo crec que Paul McCartney juga un poc amb el doble sentit que Mother Mary és com que té un sentit religiós, en plan, la Madre Maria, però sa mare, que va morir quan ella era jove, també es deia Mary. Entonces fa un poc ahí el joc, perquè se suposa que Let It Be se li va ocórrer o li va vindre a Paul després de somiar amb sa mare, que venia i li deia, en plan, no se'n recorda de lo que deia, però en general era Let It Be. Això, Let It Be, o sigui, a banda de que les paraules són en plan, calma, deixa que passe, tal, la cançó, en plan, el tono, la melodia, jo no tinc ni idea de música, ¿vale? Però bueno, transmet molta pau, molta calma, ¿vale? Aleshores jo he dit, un llibre que et doni pau, que al que recurrisques quan no estàs bé o quan estàs així en una mala època, ¿vale? Coses que les netos deberien saber de Mark Oliver Everett, que per cert també és músic d'una banda que es diu The Hills.
i que fa un temps estava molt pesada en este llibre, ja ho sé. Però bueno, és una autobiografia sobre la vida d'ell. Dic que transmet pau perquè al final, o sea, ell et conta pues, desamors que ha tingut, mogolló de problemes que ha tingut en sa mare, i al final el llibre acaba amb un concert molt especial per a ell i, bueno, os vaig a dir el principi, ¿vale? Hacia el final de la gira volvemos a Londres para otro concierto en el Royal Albert Hall. No es solo porque sea una preciosa y legendaria sala de conciertos con mucha tradición. Lo que me emociona es toda la historia que ha vivido ese escenario. Los Beatles y los Rolling Stones en una misma noche, nada menos. The Who, Bob Dylan, Jimi Hendrix, Led Zeppelin. Aparte de que John Lennon lo menciona en A Day in the Life, un disco que no me cansaba de escuchar en el tocadiscos del salón en Virginia, cuando era niño. Que va barrejant trossos de cançons que va cantant, les quals comences a entendre per tot el que t'ha contat de la seva vida, i a banda com que comença a contar-te que durant aquest concert és com que fa un balanç de la seva vida, no? I li lleva importància als problemes i s'alegra d'estar on està i de disfrutar el moment. O sea, no sé, és un passatge que m'ha agradat molt perquè això, no? És un poc el que penses en com estàs en aquest moment, si estàs malament per alguna cosa, un poc relativitzar-la. Oh yeah, that's right. És una cançó molt estranya perquè diuen que és la combinació com de 2 o 3 cançons, no ho tinc molt clar, però eren com era una cançó que tenia Paul i una altra cançó que tenia John. I, bueno, en plan, és molt guai perquè és com la combinació de que Paul estava en un gran moment i John estava en un mal moment. Entonces, no sé si la de I've Got a Feeling era de Paul perquè crec que estava a punt de casar-se o alguna així, i després John pues, estava en un any un poc de merda, en plan, estava divorciant-se de Cynthia, que era la seva primera dona, anava a separar-se del seu fill Julian, Yoko Ono havia tingut un avortament, crec, natural, després estava pues, en el temeta de les drogues, vamos, que no era la seva millor època. I per això la part que és la de Everybody had a bad year, eixa pues és de John, claramente. Jo per a esta cançó he triat un títol que de sobte has tingut la necessitat de llegir com que t'està, en plan, que el tens ahí en la prestatgeria o damunt la taula i t'està cridant, i tu sents que t'està cridant. Insumissió, de Joan Canela, és una mena de reportatge, llibre de no ficció, sobre, bueno, el subtítol és Quan joves desalmats van derrotar un exèrcit. Resulta que la Miri la va llevar quan jo ja havia nascut, que és una cosa que jo no sabia. I, bueno, així te conta uns joves, en plan, que tenien l'edat que tinc jo ara i més joves, es van organitzar per a acabar amb la mili, no? I es declaraven insumisos, que significava que pues, no anaven a la mili i, clar, pues, s'arriscaven a anar a la presó. I conta un poc, pues, això, des de com es decidiren i com donaren el primer pas a també un poc l'estratègia que tingueren. Un fun fact d'esta cançó és que en un principi l'àlbum anava a dir-se Get Back. En realitat és guai perquè en aquesta època un poc pues, ja no tenien la mateixa relació que al principi. Damunt era una època que ja no podien tocar en directe per tota la locura que es generava, que ja ni s'escoltaven ells mateixos en directe. Era una locura. Ells també estaven ja un poc farts del temeta fama. Feren Get Back un poc, o sea, en plan hipòtesis meua i un poc que llegit per internet, Get Back un poc significa això, el tornar als orígens, no només en quant a música, perquè volien tornar als orígens en plan rock, que és un poc esta cançó, sinó també als orígens de quan eren ells quatre una banda menys coneguda, quan tenien més llibertat, quan es duien bé i aquestes coses. Entonces això era un poc tornar als inicis. Per això en un principi el disc anava a dir-se així i gravaren el vídeo este que toquen en el Terrat en directe. Com és l'última cançó, esta última pregunta és un llibre sobre els Beatles. I jo vaig a recomanar, per a mi, el millor llibre que he llegit sobre els Beatles. No és ni supergran, ni té fotos espectaculars ni res, sinó és El joven Lennon de Jordi Sierra i Fabra. Realment és una biografia sobre John Lennon, però és molt guai perquè en esta biografia jo com que vaig descobrir l'inici dels Beatles, en plan, veus un poc la vida de John, com mor sa mare, en plan, sus movides familiares, però també veus com conèixer a Paul en el cole,
com introdueixen a George, que era el més menut, i John com que al principi no li molava molt la idea. O sea, no sé, em pareix... O sea, és el millor llibre que he llegit sobre els Beatles. Tinc més llibres sobre els Beatles. Estava pensant que no sé si us agradaria que fera un vídeo sobre els meus llibres o les noves coses sobre els Beatles, perquè m'agrada molt. En la i així dalt se poden fer enquestes. Entonces us vaig deixar una pregunta en plan de voleu un vídeo sobre llibres dels Beatles? I me contesteu. A mi és que m'agraden molt els Beatles. Així que, bueno, espero que no me silencien este vídeo, perquè m'agradaria posar les cançons. Espero que us hagi agradat el vídeo. Sentiu-vos totalment lliures si voleu contestar les 5 preguntes que he fet en els comentaris amb les vostres recomanacions. També podeu dir-me si us agraden els Beatles, quina cançó o quin CD, si us agrada este CD. També us anime que com avui fa 50 anys... És que a mi el tema este de les dates m'agrada molt, de pensar que avui mateix fa 50 anys estava eixint un disc dels Beatles, o sigui, em pareix superguai. Així que, bueno, això. I, bueno, espero que us hagi agradat el vídeo i fins al pròxim. Adeu!